Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo del canal. Avui parlarem de La nit més clara de Marc Parera, que ha estat publicat enguany en 2024 per l'editorial Magrana. És el seu debut literari i apenas té unes 100 pàgines. Es pot llegir en un parell d'hores o 3 hores com a màxim. De fet, jo el vaig llegir la meitat en un vol. Crec que per això no em vaig poder concentrar tant en la lectura i no recordo molts detalls. La història segueix Damià, que als 15 anys perd el pare i es queda soles amb l'àvia, amb la qual té una relació molt tendra i de les més entranyables del llibre. I amb el pare té una relació un poc complicada perquè, tot i que mai l'ha tractat malament, sí que és veritat que li ha faltat un poc més de tacte amb ell, té una relació més llunyana. Amb la mort del pare li queda un buit que no sap omplir, no sap com passar full. A més, l'àvia comença a desenvolupar l'Alzheimer, amb una pèrdua de memòria progressiva, i ell s'ha de cobrir els gastos econòmics de la casa, etc., buscar una feina. I això és molta pressió, a la vegada que també comença a la universitat però no sap què vol en la vida. Deixa de sentir l'alegria que sentia abans i ja no sap com sentir emocions. No hi ha res de color en la vida. Aleshores, ben bé no sé com passa perquè és un fragment del llibre un poc estrany i no molt clar, però crec que alguns homes comencen a insinuar-se al carrer per a demanar-li servicis de prostitució. Així comença a prostituir-se. Comença per compte propi, anant a casa dels homes i amb un telèfon posant anuncis als diaris, per exemple, però després acaba coneixent Adrià, que és un proxeneta, sobretot tracta amb prostitutes. Damià serà el primer home que contracta. Així és com veiem les relacions de poder que hi ha dins del món de la prostitució, com Adrià tracta les prostitutes, els dona regals, entre altres coses, droga com cocaïna, i així desenvolupa una mena d'addicció, o també les utilitza per altres negocis il·lícits, com la venda d'eixa droga als clients. Darrere d'Adrià s'amaga una persona que també té el seu costat violent i que acaba eixint a la llum i acaba un poc maltractant les seues treballadores. Veiem aquesta part fosca de la prostitució com afecta Damià i sobretot les dones. Crec que és la part més important. Les seues companyes tenen una història darrere, la raó que les ha portat a viure de la prostitució, amors que han acabat malament, decepcions, persones estrangeres que han viatjat de manera il·legal per intentar trobar una vida millor o aportar diners a la seva família, però han acabat ficades en el món de la prostitució i ara ja no poden eixir-ne. Això és el que ens fa reflexionar. És molt interessant veure les vides i els problemes de totes aquestes dones, i també de Damià per descomptat, però al final veiem com afecta sobretot les dones, no tant a ell com a home, probablement per això, com s'han de sotmetre o han d'acceptar la manera en què les tracten alguns dels clients, tenen fantasies o fetiches sexuals amb els quals elles o ell, Damià, no estan a gust. A Damià el que fa li genera un poc de repugnància i apatia, i també ens pot generar a nosaltres aquestes emocions, aquestes sensacions, però a la mateixa vegada, en un principi, diguem-ne que en gaudia, d'alguna manera, però com més s'endinsa en el món de la prostitució i més temps passa, s'adona que és més fosc del que sembla. Hi ha vegades que té por, hi ha vegades que sent fàstic per les coses que s'obliga a fer. Intenta evadir-se en el moment de tindre sexe, pensant en altres coses. No se sent satisfet amb el que està fent. Intenta omplir aquesta buidor, però no ho aconsegueix i només li deixa un regust amarg. I això és el que fa que Damià es planteja en algun moment si ha de deixar el negoci de la prostitució, si es pot buscar la vida d'una altra manera, però tampoc sap què fer amb el futur. El més tèrbol i el que probablement pot xocar-nos més, almenys a mi, és que comença a prostituir-se quan encara és menor d'edat i té sexe amb persones que podrien ser el seu pare perfectament o majors. Pot generar un poc de rebuig com a lector, si no és un llibre per a tothom, pot ser per els temes que tracta. Fet i fet és un llibre que es llig molt ràpidament, que ens fa reflexionar per tots aquests temes. Tampoc és un llibre super emocionant. No és la meva lectura de l'any, però sí que és diferent d'altres llibres que he llegit i m'ha agradat per la forma directa d'abordar el tema i sobretot perquè hi ha moltes descripcions d'activitats quotidianes als carrers de Barcelona, de la ciutat, com canvien les sensacions i les persones amb les quals es creu el nostre protagonista, com intenta imaginar-se com viuen, com veiem que passen diversos anys i el protagonista passa de ser un adolescent
fins a acabar la universitat. Realment és, diguem-ne, el viatge de superar el dol que té el personatge, que és prou llarg, de seguir endavant i de decidir canviar la vida i eixir del forat negre en el qual ens hem ficat. Si no l'heu llegit, podeu fer-li una ullada, i si l'heu llegit podeu deixar-me en els comentaris què en penseu. Podeu recomanar altres llibres de temàtica similar. Això és tot per ara, espero que us hagi agradat i ens veiem molt prompte en el pròxim vídeo.